jo crec que estem tots. Bon vespre a tothom, benvingudes i benvinguts a aquesta 8a sessió del nostre cicle Veus. Primer de tot, en nom de la Fundació Grup 7, volíem agrair a la cambra la sessió d'aquest espai magnífic, la posada a disposició del seu equip i totes les facilitats que ens han donat. També per les persones que assisteixen per primer cop a un acte de la Fundació Grup 7, només explicar que som una fundació que es va construir fa més de 30 anys per 7 dones, professionals, executives, que van veure que faltaven ponts de diàleg entre la societat civil i les institucions. La idea era generar canvis per assolir una societat més igualitària i justa. Encara ens queda molta feina a fer i per tant nosaltres seguirem com a lobby treballant en aquesta direcció. Avui, dia de les matemàtiques, ens trobem per parlar de ciberseguretat i intel·ligència artificial. De la mà de 3 dones amb Montse Guàrdia, si arriba, també s'incorporarà a la taula, i ha sortit un petit imprevist, de 3 dones que són referents en el seu sector i que ens parlaran de ciberseguretat i d'intel·ligència artificial. Moderarà l'Helena Busquets, directora de Via Empresa, a qui agraïm que hagi acceptat el repte, de la mateixa manera que agraïm a les nostres convidades que s'hagin ofert per donar aquesta conferència per tothom. Res més, agrair-vos la vostra presència, serà format taula rodona i després hi haurà un torn obert de paraules per qui vulgui intervenir. Perfecte, doncs moltes gràcies. Doncs sí, benvinguts i benvingudes tots a aquesta taula rodona organitzada per la Fundació Grup 7, on parlarem de la intel·ligència artificial on parlarem de ciberseguretat en temps d'intel·ligència artificial. La ciberseguretat és un sector majoritàriament masculinitzat, però avui tenim una taula rodona que trenca l'estadística i és un orgull compartir aquesta taula amb vosaltres. La ciberseguretat és un àmbit que potser fa un temps podia ser més percebut per alguns sectors de la societat, però amb la disrupció tecnològica que ha transformat totes les esferes de la nostra vida, no només el món empresarial, sinó les parts més íntimes de les nostres vides personals, al final ens interpel·la a tots. Avui, llavors, per endinsar-nos en aquest àmbit, comptem amb la Mònica Espinosa, enginyera informàtica i directora de fons de l'Agència de Ciberseguretat de Catalunya i experta de la Comissió Europea. La Vanessa Daza, matemàtica, directora de la Càtedra Internacional Artemisa de Ciberseguretat amb l'INCIBE, que és l'Institut Nacional de Ciberseguretat i professora de la Universitat Pompeu Fabra, i la Olga Foré, enginyera en telecomunicacions, responsable global de seguretat de la informació a Avertis i ambaixadora de la European Cybersecurity Organization. Uau! Realment, no, per això que és un honor. Qualsevol cosa que ens expliqueu per tots nosaltres, perquè en el públic hi ha gent que sí que està molt endinsada en el món de la ciberseguretat, però d'altres que no. Per tant, qualsevol cosa que ens expliqueu del vostre dia a dia ja ens semblarà segur que molt interessant. Intenteu, potser de vegades els tecnicismes, abaixar-los o no, i jo simplement us diré, perdoneu, que volia això. I així. Llavors, no sé si igualment, com potser ens pugui semblar una miqueta estranyes o poc conegudes o poc familiars les vostres organitzacions o on esteu ficades en el vostre dia a dia. No sé si ens podeu fer una petita ronda de presentació de què esteu fent en el vostre dia a dia, tant empresarialment com en aquestes entitats, agències, no sé, vosaltres mateixes. Bueno, pues lo primero, muchas gracias por esta oportunidad a mis amigas, Grup 7, que hay muchas caras amigas aquí, espero disfrutar también de esta charla, también con estas compañeras, que es lo que hablábamos, es verdad que aquí es un lujo, somos 3 mujeres, pero claro que nos conocemos porque el sector es muy pequeño, la representación termina todavía, estábamos en número muy inferior comparativamente con otro tipo de tecnologías, La agencia, aquí también cuento con el lujo de que me han acompañado aquí las compañeras. No sé si, perdoneu, es que no sé si mourà el micrófono. A ver, ¿mejor así? Mejor. Disculparme, que tan fluset que tengo de voz. Si en algún momento no me oís, por favor, me lo comentáis, me avisáis, por favor. La Agencia, la Agencia de Ciberseguretat de Catalunya, depende de la Secretaría de Telecomunicaciones y Transformación Digital de la Generalitat.
y es verdaderamente una de las grandes desconocidas, pero no lo digo como algo negativo, es decir, realmente como algo positivo, ¿no? Si no nos conocéis tanto es porque realmente hacemos nuestro trabajo también, ¿no? Que no nos escucháis. Es difícil hablar de ciberseguridad, hablar de cifras, sin crear pues un desasosiego, ¿no? No queremos para nada crear este desasosiego de la cantidad de trabajo que tenemos, ¿no? Entonces, la agencia es competente y es la responsable, ¿no? de todo lo que es garantizar la ciberseguridad en Cataluña, la ciberseguridad del servicio público, de todos los servicios públicos a la ciudadanía. Es decir, nosotros protegemos lo que son las entidades públicas de todo el territorio, ¿no? Esto va desde nuestros enfoque principal, que luego hablaremos un poquito más, porque además tengo la suerte de que me acompañan y os explicaré un poco más su trabajo, toda la protección del entorno sanitario. La semana pasada, para mí es un hito histórico. Nos reímos, ¿no? de los faraones y sus pirámides, ¿no? La semana pasada presentamos que están bajo nuestro modelo de protección los 68 hospitales catalanes que hacen función pública, en un tiempo, en un récord histórico de tiempo, ¿no? Para mí, pues eso no sois conscientes de lo que ha supuesto, de lo que supone. Por un lado, toda la gestión, ¿no? de esos pirámides que estoy viendo aquí a la gran Merche Conca, ¿no? A nivel de arquitectura estamos hablando de que en algunas fases, si no me equivoco, aquí está María José como responsable, tendríamos algunas fases en la misma fase hasta 9 proveedores en todo el territorio de Cataluña. María José aquí coordinando todo esto y va creando esta confianza, ¿no? Porque estamos diciendo que estamos pidiéndole a entornos tan críticos que confíen en nosotros, que nos abran las puertas y que nos enseñen pues sus debilidades, ¿no? Sus debilidades, ¿no? Entonces, Eva, que está aquí también, Eva Llorquera, ¿no? Que es la responsable de todo el entorno sanitario, ha creado esa confianza con nuestro departamento, el conseller y todos los hospitales, ¿no? Que nos han dado esta capacidad de estar protegiendo ahora ya todos los hospitales con función pública. Ojalá algún día podamos abarcar con capacidad también financiera el resto de hospitales. Y bueno, para mí... Jo que després us vull preguntar per casos d'èxits. Disculpame que me emociona, ¿no? Que me emociona casos d'èxits, però segur que tindràs més casos d'èxits que explicar. Cierro un poquito, hacemos este enfoque en hospitales, universidades y centros de investigación. Aquí tenemos a Vanessa, todo lo que es la propiedad intelectual asociada al conocimiento que generan nuestras universidades, y también a la administración local, que es los sectores más críticos. Y ya pues porque habéis visto que me emociona mi trabajo, que me gusta muchísimo. No, però sí, no perquè és llarg, és molt interessant. El que passa que no vull que m'expliquis més casos d'èxit perquè després em preguntaré més. Vanessa, el teu torn. Al meu torn, doncs, em sentiu? Primer de tot, ara sí, no? Jo soc professora de la Pompeu Fabra, per tant no us explicaré la Universitat Pompeu Fabra perquè suposo que ja la coneixeu tots. Som una universitat pública que, a més, el que no sé si tothom va veure el dia, crec que va ser el 9 de juny de l'any passat, i és que vam patir un ciberatac, com els que es pateixen cada dia moltes institucions, les bancs, cada dia estan a l'ordre del dia. I nosaltres, vaig a dir, gràcies a l'Agència Catalana de Ciberseguretat i als tècnics de la nostra universitat, doncs vam aconseguir aturar-ho. Per tant, efectivament, això és la nostra realitat i gràcies a companys com els de l'agència vam aconseguir que aquells que havien intentat entrar a casa no passessin diguem-ne que de la porta, no? La porta aquella no la van creure. Del replà. Del replà, exacte. Buscava la paraula i no em sortia. Per tant, cas real, i va sortir als diaris i efectivament, crec que a més el missatge és important. Això passa, això és real, és important protegir-nos i que algú ens protegeixi. Dit això, doncs, quin és el meu dia a dia, no? Jo vaig ser partícip una mica amb tot allò, com a experta en ciberseguretat ho vam compartir, però jo soc professora, és a dir, jo no estic a la part tècnica de portar els serveis informàtics de la universitat. Jo soc matemàtica, vinc del Consell de Cent de celebrar el dia Pi, els matemàtics no només li diem és el dia 3-14, no? Som el 14 de març, som així. I efectivament vinc de celebrar aquell dia i llavors compagino el que seria la meva docència i vull reivindicar una mica això perquè sembla que jo quan arriba el dia de Sant Joan tothom em diu ja estàs de vacances. No estic de vacances, els professors universitaris fem
docència, perquè efectivament faig docència, imparteixo com a matemàtica, faig classes d'àlgebra als enginyers de la Pompeu i també classes de criptografia i ciberseguretat als mateixos enginyers. I a banda doncs, fem recerca, és a dir, que nosaltres, en aquest cas, en el meu cas, temes de criptografia i ciberseguretat, i per tant, doncs, recerca és el meu dia a dia, els estudiants de doctorat, projectes europeus, això és, el meu dia a dia és aquest i és de fet gran part del nostre temps. Però també voldria dir que hi ha una part que és la transferència, i és a dir, aquests teoremes que a vegades fem, doncs està molt bé, a vegades es queden amb un teorema que millorarà un altre, però moltes vegades han de sortir d'aquest paper, d'aquest article, i han de traspassar a la societat, no? I per tant, doncs, a vegades, no sempre passa, però sí que en ocasions sí que el que intentem o el que intento és arribar a la societat, que aquests coneixements que nosaltres tenim, doncs compartir-los. Per tant, mil gràcies per avui, mil gràcies als que m'heu convidat, no? A permetre'm aquesta part de compartir i transferir coneixement a molts nivells, a vegades és a nivell més tècnic, a vegades és per tots els públics, però crec que sí que és una cosa important, fins i tot també les escoles, no? Perquè és allà on i després ja en parlarem, suposo, una mica, per tant ja paro. És una part important i una feina que hem de fer entre tots i crec que des de la universitat tenim un gran paper a fer. Gràcies, Anela. Doncs Olga, com vulguis. Bona tarda a tots. No se sent? Ara? Bona tarda a tots i a totes. Abans que res, moltes gràcies al grup 7 per convidar-me en aquesta taula, o sigui que aprendré moltíssim de les meves companyes. I bueno, jo soc la responsable de seguretat del grup Avertis. El grup Avertis és una empresa que sempre dic que és un grup de grups d'empreses, ens dediquem a la gestió d'autopistes. Estem a 15 països distribuïts sobretot a Europa, als Estats Units i tot el que és Latinoamèrica, i després tenim unes petites concessions a el que és la Índia. Llavors, quin és el meu rol, el meu dia a dia? Jo lidero 12 equips de seguretat distribuïts bàsicament per aquests territoris, Europa, Estats Units i Latinoamèrica, i definim l'estratègia de seguretat de la informació en tot el que és el govern de la seguretat de la informació, amb les mesures tàctiques i tècniques per identificar, prevenir i ser resilients davant d'atacs cibernètics. Moltes de les nostres autopistes són considerades infraestructura crítica, i que després parlarem del que és una infraestructura crítica i un servei essencial. I, bueno, a part de liderar els equips i definir tot, protegir el que és els actius crítics de l'empresa, en el meu temps lliure em dedico a col·laborar amb l'Agència Europea de Ciberseguretat en tot el que és la definició de marcs normatius, recomanar i aconsellar amb lleis relacionades amb temes de seguretat de la informació i amb temes de privacitat. I després també col·laboro amb altres organitzacions a nivell ja més nacional per temes d'assegurar la confidencialitat de la informació amb el cloud i amb temes de privacitat bàsicament i amb ètica sobre l'ús de les dades. Fantàstic. Doncs, Vanessa, m'ha anat molt bé que parlaves del ciberatac que va rebre la Universitat Pompeu Fabra, perquè volia una mica aquest inici plantejar com no només afecta potser a grans companyies o a gent amb dades molt sensibles, vulnerables, sinó com en veritat ens toca a tots. Tenim de fet dos exemples molt recents. Fa poc dèiem cues i cues als centres comercials de Catalunya i les hem vist durant mesos arreu del món, de gent que s'escanejava l'iris de l'ull i donava aquestes dades biomètriques seves tan sensibles a canvi d'unes criptomonedes. Ho feien, a més, voluntàriament, però estaven donant al final unes dades molt sensibles i que són intransferibles i úniques, i és una miqueta semblant, és a dir, la ciberseguretat està un segur en aquest espai digital, o tenim exacte l'exemple de l'Hospital Clínic i el ciberatac que va rebre. Llavors, Mònica, com valores aquests dos casos? No sé, tant el de l'iris, quins perills no està tenint en compte la gent aquesta que voluntàriament se l'està escanejant, o què podríem aprendre del ciberatac que va rebre l'Hospital Clínic o que va rebre la Universitat Pompeu Fabra. Una pregunta extensa.
Sí, sí. Bueno, esa pregunta iba dirigida a Monse, que es muy experta en todo el tema, porque además hemos hecho eventos y hackathons asociados a todo lo que es la regulación de datos biométricos, ¿no? La agencia, evidentemente, como discurso, como línea editorial, diría que es cumplimiento normativo siempre, ¿no? Y como europeos, como ciudadanos, somos evidentemente propietarios de nuestra información biométrica. No somos quienes nadie para recomendar que no se haga, ¿no? A nivel personal, como Mónica Espinosa, ¿no? Sí, voy a dar mi opinión i como també Mónica. perquè els perills que no han tingut en compte. Exactamente, ¿no? Somos europeos y eso se nota. Llevamos realmente no tantos años con las leyes de protección del dato, pero ya están incorporadas, ¿no? Y asumimos muchas veces que las entidades en las que cedemos nuestros datos tienen este cumplimiento. Es verdad que en este caso no estábamos asociando esa compra de tus datos biométricos en una entidad quizás europea, ¿no? Entonces, esas cosas sí que hay que ser sensibles. Lo importante es ser conscientes de qué haces con tu información, cómo la vendes, cómo la das, cómo la gestionas, porque, por ejemplo, lo hablábamos, ¿no? Nosotros que te lo digo a mis compañeras, ¿no? Nosotros estamos en un edificio en el que hay control biométrico, ¿vale? Para acceder, es decir, las cámaras son tan potentes que aunque no enfoques al iris, están viendo tu iris. Pero es verdad que asociado a esto hay un cumplimiento normativo que no van a explotar nunca esos datos, ¿vale? Como esto, como mucha cámara, ¿no? Importante, ayer se aprobó la ley del Parlamento Europeo, la ley de inteligencia artificial, con todo lo que va a suponer, pero una de las cosas que marca muy claramente es el tratamiento de todos los datos biométricos. Lo regula muchísimo. No sé si estem rebent un ciberatac. Podria sonar així, no? Si poséssim so seria així. No sé d'on surt aquest. Entonces, es verdad que cada vez están más protegidos ese uso, ¿no? Pero tenemos que ser conscientes, son nuestros datos, los queremos ceder, cedámoslos. Va asociado a un riesgo similar, ¿no? de esa conciencia que quiero decir, ¿no? Muchas personas, tenéis, por ejemplo, hijos, ¿no? Pues esa protección, hay mucha gente que protege, ¿no? Esa huella digital de sus hijos, ¿no? Al marcar o permitir que se hagan fotografías en el colegio o en actos públicos. Pero luego, por ejemplo, seguro que muchos no han sido conscientes y como todos hemos probado GPT, hemos trasteado con GPT, se les ha ocurrido hacer una imagen con sus hijos, un collage con GPT con la foto de sus hijos. Pues evidentemente ya has compartido las fotos de tus hijos, ¿no? Entonces, es este ejercicio de que cada vez la tecnología, sin miedo a la tecnología, porque es verdad que Europa evoluciona mucho las leyes, pero ser conscientes de cómo, a quién cedemos nuestros datos, y si lo hacemos voluntariamente, pero que sea consciente, ¿no? Y del caso del Hospital Clínic, ¿no? Que ha sido un caso que, bueno, como comentaba antes, ¿no? Que es nuestro enfoque, nuestra prioridad, ¿no? El sector sanitario, porque en Cataluña, que nosotros monetizamos evidentemente el sector público de Cataluña, estamos recibiendo cada 8 horas un ataque en nuestro entorno sanitario público, que es el que nosotros monitorizamos, ¿vale? No lo digo para que os asustéis, porque no sois conscientes, es decir, que tengo a grandes compañeros, ¿no? Que realizan este trabajo, ¿no? Pero es el sector más atractivo, ¿vale? Cuando parábamos las preguntas, ¿no? Luego intentaba decir, ¿no? ¿Qué aprendemos? Que todos somos susceptibles de ser víctimas, ¿no? Tenemos que estar preparados, tenemos que invertir, tenemos que confiar, tenemos que prepararnos, ¿no? Y sobre todo una parte muy importante que hemos aprendido con este caso, que hemos aprendido muchísimo todos con el Hospital Clínic, es estar también preparados para recuperarnos, porque somos potenciales víctimas todos. Yo no sé, yo recibo unos 3 SMS de estos a la semana, ¿no? De estos de smishing, y bueno, ya emails estos de phishing ya no sabemos ni cuántos, ¿no? Entonces, creemos capacidades de recuperación, ¿vale? Hacemos simulacros de incendios, hacemos simulacros de terrorismo, no hacemos simulacros de ciberseguridad, creemos capacidades de recuperar nuestros backups, a todos los niveles. Aquí creo que veo empresarias, veo auditoras, maravillosas auditoras también. Yo a fecha de hoy, yo también invierto en pequeñas startups, yo no la invertiría en una empresa en la que el CEO no tenga a alguien tan potente como Olga, ¿no? Pero alguien que no te sepa responder, si tienes un ciberataque, ¿cuánto me cuesta recuperar el servicio a mis clientes? Yo me invertiría, ya. Entonces,
tenemos que tener ese tipo de cuestiones resueltas. També teniu, entenc, ben estudiat, des amb els informes que envieu, no? Doncs, quines són aquestes tendències, no? Deies que reps missatges 2 o 3 a la setmana, no? Quines són les tendències, les principals tendències aquí a Catalunya de ciberatacs? O que ataquen la seguridad. Sí, nosotros generamos unos informes, ¿no? Si queréis consultarlos en la agencia mensualmente, ¿no? También hacemos algunos, incluso resúmenes ejecutivos. Las tendencias de enero, ¿no? Que ya teníamos analizadas las tendencias de enero, hemos identificado 3 principalmente. Evidentemente estamos en la conferencia asociada a la inteligencia artificial, ¿no? Pues ¿cuál es la principal tendencia? Pues todo este boom, ¿no? De los deepfakes, las noticias falsas, de los vídeos falsos, las voces falsas, ¿no? Generadas y potenciadas con inteligencia artificial. Se ha incrementado pues en un 10% en todo el mundo toda esa falsedad, ¿no? Generada y potenciada con generativas sobre todo, ¿no? ¿Qué pasa? Que este año 2024 es el año de las elecciones. 64 países en elecciones este año y encima ahora Cataluña también. Sí. Cataluña también. Sumamos Cataluña. Estamos hablando de la mitad de la población del planeta en elecciones este año, ¿no? Este fin de semana, si no me equivoco, Rusia. Ya ha habido deepfakes asociadas a la imagen y voz de Biden. Hubo también en las elecciones de Estonia este intento de perturbar, ¿no? Los derechos democráticos, ¿no? Falseando noticias de que estaban trucadas las elecciones y demás, ¿no? Es evidentemente un tema muy sensible que tenemos que ser todos exactamente con todas las entidades que vigilamos los procesos electorales, pero también nosotros ser escépticos, ¿vale? Eso sería, pues, dentro de lo que es deepfake, un efecto que es este impacto en las elecciones. El segundo impacto que tiene, evidentemente, como todos somos conscientes, es la pornografía. Poniendo el caso que hemos visto recientemente del vídeo que se colgó en Twitter, ¿no? de la cantante Taylor Swift, ¿no? Que se descolgó cuando ya habían visto más de 40 millones de personas, ¿no? Ser cada vez pues, más escépticos, no tuitear, ser más responsables, ¿no? También con nuestra vida digital. Y el tercero, evidentemente, es todo el fraude digital asociado, incluso con campañas, con imágenes de pues, personas famosas o relevantes recomendando negocios, ¿no? Entonces, esta es la principal tendencia, que serían los deepfakes apoyados con inteligencia artificial. El segundo, bueno, que nosotros llamamos, y voy a explicarlo, no voy a dar palabras técnicas, que sean las vulnerabilidades de Zero Day, cuando es una vulnerabilidad tan joven que bueno, los malos seguramente con inteligencia artificial han conseguido detectar que hay un problema de configuración en un software o una puerta por la que se puede entrar y ser vulnerable antes de que el fabricante se dé cuenta, ¿no? Esto pasa muchísimo, es una de las principales amenazas que tenemos. En el 24, en enero del 24 ha habido ya 2 principales que son y no llegan entre las 2 al 14%, que serían una de Apple con el Safari y una de Google con Chrome. Esto va a pasar, y esto pasa, pero estas entidades y la normativa europea, que además estamos ahora esta semana también ha salido pues, las aprobaciones de los reglamentos de seguridad de residencia y vendrá también la solidaridad. Los nombres con Europa son potentes, pero con Europa va asociado a esta responsabilidad de tu cadena de suministro. Las empresas cada vez crean más capacidades de que esto puede pasar, nos puede pasar a todos, pero aparte de la comunicación, que son obligatorios la comunicación de este tipo de vulnerabilidades, la capacidad de reaccionar de las empresas como Google y Apple en este caso, ¿no? para resolver esto ha sido en enero, estarán pronto poniendo las manos. Y la otra tendencia, que es la amenaza número 1, la amenaza que es número 1 ahora y no prevemos, y esto pues mis compañeras seguro que opinan lo mismo, espero, ¿no? Que es el ransomware, el código malicioso. Esa es la tendencia ahora, hace unos años y durante muchos años va a ser. ¿Qué es este código malicioso? Es el habitual que hemos hablado del Hospital Clínic. ¿Código malicioso? Sí, un ransomware. Sí, un ransomware es un código que se introduce maliciosamente para entrar. ¿Qué es el ransomware habitual? Entran en tus sistemas, digamos, te bloquean, te cifran tus sistemas, con lo cual tú no puedes dar servicio, digamos, y entonces te extorsionan para que pagues, para liberarte tus servicios. Pero luego está el doble extorsión,
porque encima también te quieren cobrar para no vender los datos que han robado al entrar, ¿no? Entonces, positivo. En el tercer trimestre del 23 se ha reducido el pago de ransomware. Se ha reducido y estamos hablando de que solo un 29% de empresas están pagando, ¿no? Pero evidentemente eso tiene que és positiu. Quan dius que s'ha reduït el pagament, vols dir que estan pagant menys quantitat o que són menys les empreses que paguen, que arriben, o són menys les empreses que arriben fins al punt d'haver de pagar? Por un lado serían las empresas que tienen que llegar a pagar, que eso es lo bueno, es decir, que se están creando capacidades de defensa, de detección y también de recuperación que permiten pues no tener que llegar a pagar. Eso es el mensaje positivo. También tiene un mensaje positivo, está bien. Sí, pero también tiene otra pequeña que sería que ¿quiénes pagan más? Las pymes. Estamos hablando de más de un 40%. Y además lo que es a nivel de pago, lo que son grandes rescates ha incrementado. Porque por eso sigue siendo y por eso va a seguir siendo, porque es lo más, bueno, no sé si Olga querías decir. Hola, sí, días. Solo quería hacer un comentario al respecto por si alguien de aquí tiene alguna empresa, algún momento se encuentra en esta situación tan difícil de decidir si tiene o no que pagar. Primero, pagar es financiación del terrorismo. O sea, mucho cuidado con esto, porque antes de decidir si se quiere o no pagar, consultad a las autoridades si podéis o no pagar, porque si no podéis incumplir en un delito. Y luego, las empresas que pagan entran en la lista de empresas que pagan para los delincuentes. Y estas listas se comparten entre ellos. Entonces es más probable que vuelvan a atacar a una empresa que ha pagado que a una empresa que no ha pagado o que decide perder negocio pero no pagar. Solo esto, por si en algún momento pasa y tenemos esta idea, mucho cuidado con esta decisión y sobre todo que puedes contactar o con la agencia o con las autoridades que dan los consejos adecuados para decidir cómo proceder. Nosotros evidentemente nunca recomendamos pagar, ¿no? Pero claro, es verdad que son decisiones muy duras. Olga, tu que tens una visió també internacional, no, d'aquesta problemàtica, no sé si hi ha diferències entre països o no dins d'Europa, si alguns són més vulnerables que altres en algunes temàtiques o en alguns àmbits o no, o també com valores Catalunya o Espanya en aquest sentit, si estem protegits, no? Vale, doncs, a veure, els atacs que estem veient així a nivell mundial, els que estem percebent nosaltres sobretot en el sector transport, que és en el que navego ara mateix, des de fa 2 anys, estem veient molts atacs, sobretot en el cloud, o sigui, tot el que són els serveis al núvol, vale? Que molta gent i moltes empreses es pensen que si trec els meus servidors, les meves bases de dades de la casa i les porto a un Microsoft, a un Amazon i això ja està segur per defecte. No, no està segur per defecte. S'han de posar igualment mesures de seguretat. Després, i això ho saben els atacants i saben que encara tenim un recorregut totes les empreses, petites i grans, unes més que altres, per temes de recursos, que és el que dèiem abans, i per temes de persones dedicades també als temes de seguretat. Ho saben i llavors fiquen el focus on creuen que ja són més vulnerables, no? Després, el que ha dit la Mònica, estan veient moltíssims atacs, sobretot d'enginyeria social, estan utilitzant molt la intel·ligència artificial generativa i veient molts correus electrònics falsos que semblen exactament com si estiguessin falsificats, com si estiguessin fets per la persona real. Nosaltres ens vam trobar amb un cas d'una videoconferència on suplantaven a un dels nostres, o sigui, ho vam identificar, però ho vam identificar perquè quan va acabar la videoconferència la persona va dir és que és molt rar el missatge, vaig a trucar-lo un moment, i el va trucar i diu, però si jo no t'acabo de trucar. I a més estava amb una altra raó, llavors va ser com, i es va identificar i tal, i això ens va passar als Estats Units, però sí que estem veient que aquí estan millorant moltíssim i estan millorant de forma exponencial i les capacitats nostres de resposta del costat dels guants, el que dic, no estem anant a la mateixa velocitat perquè el crim està col·laborant molt entre ells i no tenen normes que els hi parin i tampoc tenen un tema de recursos, o sigui, ells dediquen tot el seu pressupost a l'atac, a ser eficients amb l'atac i ja està. Nosaltres ens dediquem als nostres negocis i tenim un budget, un petit budget allà, més gran, més petit, depèn del cas, que es dedica a temes de seguretat. Llavors, clar, hem de col·laborar més. Jo sempre, una de les coses que sempre dic, col·laboració
público-privada, entre proveïdors, clients, tots, i més conscienciació. I després un tema és també els atacs a les cadenes de subministre, o sigui, els atacs als nostres proveïdors. No només hem d'estar nosaltres protegits, sinó que els nostres proveïdors són col·laboradors en tots els sentits. O sigui, és com si fóssim nosaltres. La responsabilitat de que ens passi alguna cosa a la nostra informació, als nostres empleats, als nostres clients, és nostra. Llavors, hem de garantir que amb qui estem parlant i amb qui estem contractant estigui aplicant les mesures. I és igual el nom que tingui l'empresa darrere. O sigui, verifiquem els controls. O sigui, podem anar a grans empreses que creiem que estan segures i tal, i probablement estaran segures, però mirem com estan assegurant els nostres serveis, també. Llavors, amb el que em deies de aquí a Catalunya, si estem més o menys protegits, sempre dic, m'agradaria dir, sí, estem molt protegits i tal, però sempre dic, depèn del sector i depèn també de la mida de les empreses. Desgraciadament, tot el que són les pimes és un sector que està molt afectat i que a l'hora de recuperar-nos i d'atendre el tema de recuperació, un ciberatac els hi pot fer molt mal, inclús els hi pot tancar el negoci, no? I llavors, per això, una de les col·laboracions externes que jo faig així, quan el meu temps lliure, va ser començar a fer iniciatives per ajudar a temes de pimes, de fer guies, de consells, tal, tot sempre gratuït, perquè sabem que no es poden pagar els pressupostos que es necessiten per garantir la seguretat en aquestes organitzacions. I amb empreses més grans no tots els sectors estan igual. O sigui, el sector sanitari ara està a la carrera per posar-se al dia. O sigui, les notícies que ens ha donat la Mònica són boníssimes. Però és que hi ha sectors que encara anem una mica així s'estirant. El sector transport, per exemple, en el que estic jo, que venia del sector mèdia, bueno, doncs l'empenta se li ha de donar forta, no? Així. Altres sectors tipus el bancari, que estan molt més regulats i han tingut molta més inversió, doncs, o sigui, estan molt més segurs, això sí. Vanessa, ara doncs, també tots us escoltem i pensem en les nostres empreses. Clar, perquè moltes vegades la ciberseguretat l'entenem en clau empresa, però també els ciutadans estem molt exposats, no? I potser no hi pensem tant. A quins perills ens estem exposant o quines tendències estàs veient en clau ciutadana? En clau ciutadana, jo en part està relacionat amb el que les companyes comentàvem i parlava d'enginyeria social, i jo sempre dic que un dels punts febles de tota la cadena, per no dir el gran punt feble, són les persones. Als meus estudiants sempre els explico un ciberatac que, pobre, ja és quasi antic, que és quasi del segle passat. No és veritat, és d'aquest, però que crec que és molt significatiu, no? I jo llavors us llenço un repte. Com podríeu intentar, i vosaltres no podeu respondre, i per allà tampoc, com entraríeu al Pentàgon? No? Com posaríeu un malware, un d'aquests programes que són maliciosos, en un ordinador, no? Com podeu expandre un virus al Pentàgon? Us podeu imaginar, parlar-ho de biometria, jo no he anat mai, però suposo que us podeu imaginar les mesures de seguretat que tenen allà, no? I efectivament les tenen, però llavors és tan senzill, o era tan senzill, suposo que això ja, després del que va passar, doncs ja ho han deixat de fer, com que aquest grup ha agafat uns quants pendrives, d'aquests que segur que més d'un i més de dos porteu per allà, i aneu al pàrquing i en llanceu. No? I els llanceu, hi ha una reixa i els llanceu els USBs per allà, un aquí, un altre allà i un altre allà. Llavors tu arribes, aparques, algun segur que va esclatxat, però els altres algun va sobreviure. Llavors agafes, veus un USB i llavors anem a suposar que ningú volia veure les fotos del que aparca al teu costat. Anem a suposar que això no va passar, que potser algú sí que ho va fer. Anem a suposar que simplement era de ui, vaig a veure si és la Mònica o si és el d'allò, vaig a ajudar-la. I arribo al meu ordinador i poso el USB. No s'està escoltant. Ara? No, si no... A veure, que estrany. Si no, no sé si pugueu compartir el micròfon. Sí, tant. Ara dos. No, però exacte, apaga el teu... Sí, ja ha apagat perquè si no s'hi acaba.
Doncs així de fàcil, no sé si he de repetir o no, o així de fàcil, sense cap sofisticació, sense intel·ligència artificial, perquè estem parlant d'un atac del 2014, si no recordo malament. Per tant, per què volia dir això? Volia dir això perquè hem de conscienciar, i aquí és la meva part de docent. Les companyes ja han explicat magníficament els atacs, l'intel·ligència artificial, per tant no em repetiré perquè realment és una realitat, però el que sí que voldria és dir que aquest és un gran repte que tenim avui en dia, i és que la gent sigui conscient de que això no podem anar regalant els nostres iris. Compte amb el que fem amb el dit, perquè també estem fent una mica coses semblants, i no podem anar, i això és un cas real, fa 2 o 3 setmanes, no ho sé, però els hi vaig dir als meus alumnes, perquè justament tenia classe de ciberseguretat a continuació, i vaig arribar a classe una mica esvalotada, conduïa cap a la universitat, i a la ràdio parlaven del YouHavingPwn, una pàgina web que hi ha, no? Em sembla que es diu així, Havingpwn, no? Perquè realment allà et poses la teva adreça de correu i et diuen si algú o no està hackejat, no? I llavors, a banda que efectivament ja estava aquesta web, però no era el que volia comentar és el locutor com molt alegrement va encetar un diàleg. Ostres, aquesta gent, en comptes de 4 dígits, ara 6, i ara no sé què, i si es posen exquisits, tal literalment ho va dir, llavors ens demanen que posem un caràcter. Doncs jo poso sempre l'ampersona al final i me quedo tan ancho. Perdó? O sigui, vostè està davant de no sé quantes persones i està donant aquest missatge i està donant la seva contrasenya. Suposo que no sap que justament això és per evitar força bruta, per evitar atacs específics. No ho sabia, i aquesta persona estava davant de moltíssima gent explicant això. Per tant, i aquesta persona té 30 i pico d'anys, 40, tampoc no, vull dir, ja potser... Què vull dir amb això? El que vull dir és que necessitem ciutadans que sàpiguen protegir-se i que vulguin protegir-se i que siguin conscients de la necessitat de protegir-se, perquè no ho són, malauradament, no? De fet, fins fa no molt, segur que tots hem vist alguna vegada un pòsit en una pantalla, en l'ordinador, amb la contrasenya. Sí. Jo no es veu tant, però això... Hi ha un altre cas... Sí. Llavors passa ella allà, no? I és el cas. Van fer un experiment sociològic a Suècia, país, no? Que pensem que allà... Pues, el que van fer, van entrar en una empresa i van entrar amb xocolatines. Perquè allà potser seran com seran, però són dolços, aparentment. Perquè els van proposar... Sí, almenys al metge. Perquè van entrar i deien, et canvio la teva contrasenya per una xocolata. Doncs van entrar plens de xocolates i van sortir plens de contrasenyes. No van deixar ni una. De fet, van marxar perquè s'havien quedat sense contrasenyes i no sé, igual demanaven. La gent no dona importància a informació com aquesta, informació secreta. A més, no hem d'oblidar que, malauradament, una contrasenya, potser que la tingui replicada en 8 llocs, la mateixa, que ja és una mala praxis i d'això també se'n podria parlar. Però no només això, és que si no és aquesta igual dona una pista de per on van les teves contrasenyes. Compte amb el que feu. La gent no té cap tipus de pudor en compartir les teves intimitats, perquè són les teves intimitats digitals. Amb això pot haver un risc muy gran. Yo aquí solo quería puntualizar algo añadido evidentemente a las políticas de passwords. Yo si pudiera, pondría doble factor hasta para ir al baño, que digo yo, ¿no? Si nosotros, sé que cuesta, ¿no? Que cuesta todavía entender la importancia del multifactor, del doble factor, ¿no? De autentificación. Pero pensar que nosotros, y esto aquí Olga os lo podría decir, yo creo que el 90% de nuestro trabajo desaparecería del trabajo de la agencia, ¿no? Si tuviésemos, que no es tan sencillo implementar el doble factor en todo, más allá incluso de que la excusa de que en muchas entidades pues el empleado no tiene un dispositivo que sea de la empresa. Más allá de eso hay complejidades tecnológicas, ¿no? Pero es verdad, Olga pues seguramente opinaba lo mismo, si tuviésemos doble factor o tendríamos en muchas entidades, nosotros invertimos en doble factor, porque es algo tan, evidentemente, es una duplicidad, digamos, de este control de contraseña,
pero que ya te digo, yo creo que el 95 o más de los incidentes que tenemos no los tendríamos. Anem a aturar-nos a parlar una mica també d'aquesta part més tecnològica, perquè no és ciberseguretat en temps d'intel·ligència artificial. Vanessa, continuo amb tu. Quin paper està jugant la intel·ligència artificial o fins i tot el blockchain, no? No sé si aquestes dues tecnologies... La intel·ligència, ja ho han dit elles, Sí, vull dir, poca cosa puc més afegir, perquè efectivament no coneixia el cas de la vostra empresa, però sí l'últim, així com per dir números, no? Hong Kong, 25 milions de dòlars per culpa de justament això, no? Nosaltres l'hem identificat. Sí, bueno, afortunadament, però és una realitat. I quan parlo de 25 milions de dòlars, doncs suposo que tots ens adonem que això és un risc real. Això és intel·ligència artificial. Això és intel·ligència artificial, però clar, ara abans ho parlàvem, no? Amb algú quan parlàvem del ChatGPT. El ChatGPT va néixer, entre cometes, així oficialment, el 30 de novembre del 2022, no? Crec, en un mes, en 30 dies, tenia 100 milions d'usuaris. Suposo que tots, si jo dic aquí ChatGPT, tothom, quants coneixeu el Worm GPT i no saben res? Però també existeix. Si vosaltres heu provat el ChatGPT, si vosaltres li proveu de fer, i és un exercici a fer perquè veieu que em frena, està bé, li dieu un codi per fer res, força bruta, qualsevol tonteria, segurament el primer que et diu és jo no, això no ho faig, ètica, bla bla bla, t'ho diu tot. Però és que hem de pensar que hi ha una altra capa subterrània que allà sí que li dius fes malware que identifiqui això i que faci això altre i malauradament això ho fa. I com molt bé deia la Olga, allà no tenen regles i allà bàsicament el que fan és fer servir tota la tecnologia que tens per fer-ho avançar a un ritme exponencial, perquè nosaltres ja veiem el ritme exponencial, imagineu aquells que, i evidentment que hem de seguir les regles, i evidentment que hem de seguir-les per protegir-nos, però hem de pensar que ells estan en ritme vertiginós, per tant ens hem de protegir molt. Alhora també és una tecnologia com una arma de doble cant, no? És a dir, Com totes. També ens pot servir per protegir-nos. Sí, com moltes tecnologies, però en el món de ciberseguretat, si nosaltres en el nostre sector demà és un projecte europeu, el primer que et surt és el tema ètic. Això té sempre un cas de cas dual use, no? Que li diuen. El per què? Doncs perquè són tecnologies que estan utilitzades per coses, per millorar el nostre dia a dia, però malauradament es pot fer un mal ús d'aquestes tecnologies i aquí és on estem perduts. Fins i tot amb el tema llegia, no? També les últimes tendències. Aquells de vosaltres que heu utilitzat el ChatGPT, de tant en quant se n'hi va. Fa el que li diuen al·lucinacions, no? Que diu coses, dius, què diu, no? Quan fa codi, també, tu dius alguna cosa i ell fa codi. Però és que fins i tot els ciberdelinqüents el que fan és, quan fa codi vol dir que agafa i diu agafa aquesta llibreria, que és un repositori on hi ha moltes coses, suposadament, i llavors el que agafa el codi ho intenta buscar, ho posa i veu que aquesta llibreria no existeix. Però si tu te'n vas a Google, no cal anar a la web ni res, i poses aquesta llibreria, te la pots baixar, però em sorprès, malauradament. És a dir, que se n'aprofiten de les al·lucinacions de la intel·ligència artificial, de que nosaltres l'agafem i ho utilitzem sense cap tipus de criteri, malauradament, i de nou poso l'èmfasi en la importància d'educar a la gent i com fa l'ús de les tecnologies, evidentment a les empreses, però també com a ciutadà, per no crear amb aquest tipus de problemes. El tema del blockchain. Jo el blockchain n'he treballat, no? I també era una pregunta més cap a la Montse. Sí, us les he de tant que sí, no, però jo he treballat i treballo i faig moltes coses de blockchain, per tant ja em sembla bé i m'agrada. Jo el blockchain el miro des d'una perspectiva, o sigui, ho veig que és una tecnologia fantàstica, amb un poder molt gran, però que malauradament està
s'està fent un ús com massa superflu del que és la tecnologia. És a dir, que per alguns casos sí, però per alguns casos, i malauradament és per molts, sembla que si li poses un blockchain, pues, la cosa tira més, no? Però sí que soc de les que crec que això ha arribat també per quedar-se i per tenir un bon ús. En temes d'atacs i ciberatacs, hi ha tot el que s'anomena el món, el que seria la borsa, no? Com descentralitzar, el concepte de la moneda digital és descentralitzar els diners. No volem que això estigui tot regulat i legislat i controlat d'alguna manera pels bancs, i el que es volia és descentralitzar. Això no és una cosa d'ara, això ja els ciberpunks dels 80 ja ho volien, el que passa que no van aconseguir com fer-ho. I surt amb aquesta idea. Què és? De la mateixa manera que primer descentralitzen els bancs, el següent que volen descentralitzar és la borsa, i van a descentralitzar la borsa. Com a idea és fantàstica, no? O es pot comprar, o a mi em sembla molt interessant. Des del punt de vista científic, moltíssim, perquè hi ha coses per tocar molt interessants. Però justament és un tema complex. Hi ha tot el que s'anomenen els MIBs, que són... Quins són els temes? I a veure com explico això per tothom, m'estic metiendo un berenjenal. Com sabes, Vanessa? Has entrat sola, Sí, ja. Vinga, va, però vaig a sortir. Bàsicament és, pels que no coneguin molt les criptomonedes, en algun moment hi ha un tema d'incentius. Perquè jo vull estar minant, perquè jo vull fer segons quines accions, hi ha un tema d'incentius. Pues pel tema de les finances descentralitzades hi ha un tema d'incentius, però els temes d'incentius diguem-ne que es multipliquen per molts. Hi ha pèrdues de fins a 800.000 milions de dòlars per veure allò que hem vist tots a la tele, del que aixeca la mà, hem de pensar que això són màquines. Màquines que estan programades. Màquines que estan programades i que poden haver-hi males intencions en allà. Llavors, com manipular això? Se'ns en va de control. Llavors, és un món apassionant el tema del món del blockchain. Crec que pot aportar molt a descentralitzar i aportar transparència. Crec que té encara una assignatura pendent enorme en temes de privadesa. Ja sé que estan fent, hi ha totes les figures aquestes de les proves de coneixement zero i demés que podrien ser, però encara crec que queda molt per madurar tot. Llavors, hi ha un tema de privadesa important i després hi ha un tema d'incentius, tema de pèrdua de diners que encara està per implementar. Crec que és una tecnologia que ha crescut també molt ràpid, que sense tenir una base, no? S'ha començat, la idea seria, hem començat quasi la casa per la teulada i les bases sí però no, no? No sé què pensaria la Montse, igual em diria, sí que sí. Jo crec que hi ha casos per posar-ho, si més no, en discussió. Això sí, crec que és una casa, aquí ja tenim una arquitecta, que s'aguantarà. El que passa que igual no ha començat i que en quedarà bonica i ens ajudarà molt, però igual no ha començat per un poquet. Mònica, hem parlat d'intel·ligència artificial, de blockchain, no sé si hi hagi alguna tecnologia més que tingueu detectada que pugui ser aquesta arma de doble tall que hem vist. Bueno, toda la tecnología es neutra, ¿no? ¿Me oís, no? Evidentemente, comparto la opinión de Vanessa, pero a ver, los que nos dedicamos a la operación, como es la agencia o como es operar evidentemente la seguridad, no podríamos, luego creo que hablará Olga un poquito de la falta de talento. Nosotros tenemos una falta de talento que tenemos que automatizar y cada vez más. Entonces, y ahí automatizamos con inteligencia artificial y nos va muy bien. Es decir, la inteligencia siempre es neutra, igual que la criptomoneda es neutra. Es decir, es verdad, lo hablábamos antes de los ransomware, de estos códigos maliciosos cuando te secuestran, no es problema. Es verdad, todo se paga en criptomoneda, en dark web, pero no es un problema de la tecnología del blockchain, es el uso que se da, ¿no? Para mí, los que me conocéis, ¿no? Para mí la gran disrupción, evidentemente, en los últimos años de la IA, IA generativa, yo llevo haciendo IA hace 25 años, ¿no? Para mí la disrupción es la capacidad de cálculo, para poder aplicar y aprovechar más la inteligencia artificial. Lo que hemos ido evolucionando mucho, digamos, es el hardware, por explicar un poco, ¿no? ¿Y qué viene ahora? Para mí, evidentemente, es la cuántica. Es la era de la cuántica. Es la era de la cuántica, que para mí es la gran disrupción.
No vamos a entrar porque no es en materia de esta sesión todo lo que viene en materiales cuánticos. Estamos hablando de, como se dice, de todas las propiedades nuevas que se descubren, ¿no? Y cada vez vamos trabajando más a nivel de átomos, nuevos materiales. Estamos hablando de nuevas propiedades de fotónica, sensórica cuántica, que es maravilloso. Nos van a hacer un escáner con fotones, que no va a ser nada invasivo, dentro de poco hay un gran recorrido. Y en materia más aplicada a la cuántica, que afectaría a todo lo que estamos hablando de ciberseguridad, pues sería más asociado a las capacidades de computación cuántica. Capacidad de computación cuántica que añadidas con inteligencia artificial, eso puede ser impresionante, no somos conscientes, pero que sin miedo, evidentemente, mensajes positivos. Computación cuántica no es la computación que nosotros estamos acostumbrados. No vamos a tener un ordenador cuántico en nuestras casas. Vamos a tener capacidades cuánticas. De momento, nosotras no lo vamos a ver. Pero sí que vamos a tener, evidentemente, simuladores cuánticos aplicados a funciones muy concretas. Es impresionante, no soy consciente del talento, bueno, la mayoría, igual algunas personas aquí, del maravilloso talento que hay en Cataluña. Estamos hablando del Centro de Fotónica, estamos hablando de los simuladores de Barcelona Supercomputing, de todas las empresas que están haciendo tecnología real, no estamos hablando de fantasía, sino de tecnología ya tangible, cuántica, que hacen maravillas, ¿no? Aplicadas antes hablábamos de nuevos materiales de propiedades, digamos, cuánticas, pero también se van a generar nuevas propiedades asociados a la capacidad que tenemos con la computación cuántica de simulación. Estamos hablando de que será ya el Barcelona Supercomputing vive de la simulación y es computación de alta velocidad, pues también tiene un simulador cuántico. Cuando se llega a este nivel de cuántico estamos hablando de capacidad de simular variables a unos niveles que no somos conscientes. Vamos a generar nuevos medicamentos, nueva tecnología, nuevos materiales, maravilloso. Esa capacidad cuántica, evidentemente de computación, pues trae también pues, el efecto que va a crear pues, vulnerabilidad, o lo que llamamos nosotros obsolescencia de nuestros sistemas criptográficos, hoy en el día de las matemáticas, y con una profesora de criptografía que tenemos aquí a mi lado. ¿Qué supone? Por supuesto, tenemos que estar ahí, las entidades públicas, los que lideramos, en crear capacidades. Hay mucho talento. Ya estamos generando esas capacidades, ya se han generado los algoritmos nuevos que permitirán lo que decimos nosotros, persistencia cuántica, esta palabra tan extraña, pero ser conscientes de que cuando llegue esta capacidad de computación cuántica que sea más asequible, pues todo lo que sean los protocolos actuales de criptografía pues serán vulnerables. Estamos hablando de todos los protocolos de Internet. El HTTPS dejará de ser seguro, el Zoom, todas las comunicaciones dejarán de ser seguras, los emails. Nos afectará a las comunicaciones, nos afectará a todo, porque todo se basa en una criptografía que dejará de ser fuerte. Evidentemente estamos creando capacidades, esto no va a ser en 1, en 2, 3 años. Cuando llegará primero a los entornos críticos, los entornos públicos, y sin miedo estamos ahí. Estamos creando todas estas hojas de ruta y todas las capacidades que ya evidentemente también nos obligan. Y que como tenemos que ser conscientes, ¿no? de poco a poco os enseñaremos, ¿no? a exigir estas capacidades también pues, a nuestros productos, a nuestros proveedores. Exigir pues, cuando compremos, ¿no? Que ya sean persistentes, que usen las nuevas matemáticas, los nuevos protocolos de cifrado, ¿no? Tenemos que ser conscientes de esto. Blockchain, habrá que ampliar los hash. El tamaño actual del blockchain también será vulnerable. Simplemente es ampliar el tamaño para que cada vez sea más complicado. Pero tenemos que ser conscientes, ¿no? Y os enseñaremos, no hay miedo en esto. Es decir, estamos creando estas capacidades y, en serio, no sabéis, voy a decir, no quiero llamaros conscientes ya un par de veces, no. El gran talento que hay en Catalunya en matèria de quàntica. És impressionant. Olga, sembla que la ciberseguretat impliqui potser només tot allò que està en els sistemes informàtics o que està digital, però parlaves abans de les infraestructures crítiques, no? Explica'ns una mica aquest concepte, per sortir del que seria doncs, el que està dins d'un sistema informàtic. Sí, no? Què fem tots els que ens dediquem a seguretat de la informació amb empreses tipus transport, carretera, en el nostre cas. O sigui, seguretat de la informació a carretera, de fet, hi ha gent a l'empresa, abans que arribés tot l'equip de seguretat, que en 2 anys hem crescut moltíssim, a Abertis, que deien, enginyers,
de camins, però perquè els necessitem. Sí, jo no tracto dades. I dic, no, tu tens un pont mòbil. Dic, aquest pont mòbil està controlat remotament. Com ho controles? A on està connectat això? Dic, qui té accés a això? Dic, si algú se't cola i remotament t'agafa el control d'aquest pont i te'l tanca quan te l'ha d'obrir o te l'obre quan te l'ha de tancar i hi ha cotxes allà, què passa? O tens túnels. Tens túnels que tenen unes comportes que estan automatitzades perquè en cas d'incendi o en cas que hi hagi algun tipus de problema operatiu les puguis controlar remotament. Què passa si t'agafen l'accés a això? Quines mesures tens incloses allà, has posat allà, no? Tots els sistemes que tens de detecció dels ponts, de si tenen vibració o no, si estan a punt de trencar-se o no, i tot això. Què passa si tots aquests sensors que t'estan dient no, el pont està bé, el pont està bé, el pont està bé, aquests sensors t'escaquegen i comencen a dir que està bé quan tota la informació que t'han de donar els sensors t'està dient el contrari. I passes 4 o 5 anys dient no, això està bé perquè els sensors m'estan dient que està bé i de cop i volta es trenca un pont. Que això ha passat, o sigui, a Europa hi ha regulacions en tot aquest sector, desgraciadament, malauradament, després de que hagin hagut incidents on hi ha vides humanes en risc, no? Llavors, no m'agrada posar-me catastrofista, però hem de veure la realitat de les coses, no? O sigui, hem d'extrapolar-ho, tot el que estigui connectat pot ser vulnerable, llavors ho hem de tractar, no? Llavors, què és un servei essencial, em deies, i què és una infraestructura crítica? Jo diferencio una mica perquè comencem per als serveis essencials, que són tots aquells serveis que són fonamentals per la societat i que que serveixen per cobrir necessitats bàsiques, ja sigui salut, seguretat, benestar social, i una infraestructura crítica és un servei essencial que no té una alternativa. Per exemple, en el nostre cas tenim infraestructures crítiques perquè tenim túnels per on sí o sí, si vols accedir d'un lloc a un altre, has de passar per aquest túnel o has de fer 5 o 6 hores de cotxe per una altra banda, donant la volta a tot el territori estatal, potser, no? I llavors per això se'ns considera infraestructura crítica. Llavors, un dels temes que estem veient ara, i sobretot, no tant a Europa, per sort, però que estem veient molt als Estats Units, són els atacs dirigits a infraestructura crítica. Sobretot temes molt de política, geopolítica i tot això. O sigui, estem veient molts atacs cap a aquest sentit. A més, nosaltres tenim la sort o la desgràcia de tenir infraestructures crítiques en sectors militars. Llavors, clar, o sigui, el nostre dia a dia és parar atacs d'aquest tipus, no? Tenim la sort també de que tenim proveïdors que ens ofereixen unes capacitats de seguretat que són bones i amb les que podem respondre. I tenim diversos nivells de seguretat, sempre diem defense in depth, o sigui, defensa en profunditat, que tenim diferents capes, no? I llavors unes són més automàtiques fins que al final arribem a la que és completament manual, que dius, home, t'has d'anar a lo manual? Doncs a vegades sí. Sí, a vegades és un desconnectat absolutament tot i te'n vas allà i ho controles manualment. Doncs sí, és el que passa, és el nostre dia a dia en una era molt digitalitzada, però bueno, o sigui, els proveïdors tenen les capacitats, nosaltres tenim les capacitats, el que necessitem, que després en parlarem, és més talent, més força humana, més intel·ligència per poder gestionar tot això. Mira, va fantàstic aquest punt que fas, perquè anem una mica fora de temps, no? Llavors, no parlarem de casos d'èxit, que us pregunto per casos d'èxit, però sí que us pregunto per reptes, no? I estaves ja justament explicant alguns dels reptes. Quins reptes creieu que tenim per davant com a empreses, com a societat, com a país o com a ciutadania? Un minut cadascuna com a molt? Perquè si donem temps a que ens puguin preguntar... Jo, molt ràpid. I si no ens pregunten ells, llavors us preguntaré pels casos d'èxit. El repte més important que tenim a l'empresa és la captació de talent, ja sigui intern o sigui extern. O sigui, els nostres proveïdors de temes de seguretat no troben gent qualificada per desenvolupar les tasques de seguretat. Ja no és un tema de tecnologia. O sigui, sí que tenim molta gent que diu que sap temes de seguretat, però la gent bona és molt difícil de trobar, o gent amb interès, o gent amb una mica d'això, i hem d'acabar de generar aquestes capacitats, que ho estem fent, però se'ns en van moltes vegades, perquè les empreses públiques, privades, de tot tipus,
no tenim els recursos suficients és així, la majoria de vegades per pagar els sous que estan amb una inflació que jo, clar, estic contenta perquè estic de la banda del sector d'inflació, però clar, també ho veig i dic, ostres, aquí tenim un problema i per això ens estem apoyant també amb totes aquestes tecnologies d'intel·ligència artificial generativa i tal, això per automatitzar molt les tasques i necessitar menys persones, menys cervells, però clar, cervells, persones que pensin realment i que no facin tasques que siguin automatitzables, en necessitem. O sigui, necessitem generació de talent i retenir-lo. Primer repte, talent. Segon repte, Vaig al segon, o vaig al segon per aquí? Per aquí. Però abans deixeu-me una imatge gràfica del que està dient l'Olga perquè és molt important. O sigui, és com si nosaltres ens hem de protegir i imagineu-vos que agafes amb carinyo i qualsevol del carrer i li poses un vestit de mosso d'esquadra i dius, apa, a treballar, sense tenir... Oi que no estaríem segurs? Doncs és una mica el que està passant, perquè ens veiem a la idea de que, clar, llavors qualsevol et diu i tu pots... Jo sí, jo corro i faig alguna cosa i, bueno, doncs vinga, al traje i pa'lante. Compte, perquè crec que és la situació i quan ho vegem així no és per visualitzar que realment estem... Que amb la manca de talent s'estan contractant persones no preparades per la posició. Exacte, s'estimen com crec que eren unes 10.000 persones que s'haurien d'haver, especialistes, d'aquests que no els hi poses, que porten el traje però perquè en saben, no només que el traje i ja està, no? Llavors falta moltíssima gent i això crea després dinàmiques complexes a les plantilles perquè no, vull dir que seria enrotllo. Segon tema. Sí, segon repte. Segon repte és el tema de la bretxa de gènere, no? Jo crec que és un repte molt i molt important. És un repte que, a més, us he dit que venia del Consell de CEM, no? De celebrar el Dia de les Matemàtiques. Crec que comença amb les STEM, crec que comença de ben petitetes. No fa gaire vaig estar a Brussel·les i algú del CERN, tots coneixem el CERN i sabem per quàntica i per moltíssimes coses l'important que és el CERN. I algú deia una cosa i crec que ho vull compartir amb tota la gent que pugui, cada vegada ho compartiré més. Encara que tu m'ho tallis, però jo continuaré. No, simplement deia, un investigador d'allà deia, a mi m'agrada fer els tallers i m'agrada els nens petits, molt petits, que és quan realment tenen aquella imaginació que surten, oi que a vegades parles amb un nen, com ha sortit? Deixen de tenir aquest pensament lineal que tenim nosaltres i trenquen motllos. Diu, m'agrada tenir-los amb ells als tallers per fer-los creure que les coses són molt diferents, a més, no? I per pensar, i després els animo molt, perquè realment jo vull que aquestes nenes petites els hi puguis posar reptes de ciberseguretat, però que són petites, menors de 10 anys a vegades, o de 12, no? Quan no han passat encara a pensar, volen ser totes, no? I allà proposar reptes i fer-los creure, perquè s'ho poden, no és per fer-los creure per mentir, no és perquè és la realitat, perquè vegin que realment això ho poden fer i això ho han de fer. És a dir, que crec que tenim un repte molt petit, un repte on les estem i evidentment és un repte en el món de la ciberseguretat. Que a més cada vegada hi ha gent, és més interdisciplinar, el que vulguem, però que realment necessitem molt d'aquest perfil. Les matemàtiques no són difícils, no són cosa de nens i la ciberseguretat és un món apassionant. Jo crec que això ja ho hem deixat clar després. Vanessa, la sort de les nenes d'avui dia que es vulguin interessar en tot el que està en les STEM, doncs que tenen dones referents com vosaltres. Això és una sort que potser altres generacions no tenien. No he dit que, de fet, abans has presentat i parlaves de que soc la directora de la càtedra Artemisa de ciberseguretat. No es diu Artemisa perquè sí, sinó que es diu Artemisa perquè era la deessa que el que feia era protegir a les dones i els animals amb el seu art. No? Doncs, de fet, la nostra idea és una de les potes que té la càtedra, té recerca i té també una part de docència, però una gran part és esforços, posarem esforços i ara que tindrem recursos doncs encara més per intentar que realment això puguem donar-li un cert recorregut.
l'agència també, la tenim allà, enredada. Bueno, no he conseguido que ninguna de mis hijas quiera estudiar ingeniería, no pasa nada. Mi hija pequeña, que la conocéis unas cuantas que estáis aquí, siempre me dice, mamá, van a hacer físicas, yo voy a trabajar en el CERN, ¿no? Algo bueno estamos haciendo, ¿no? Para mí el reto, también desde mi perspectiva, no es la financiación. Estamos hablando de ciberseguridad, que no es barata, innovación no es barato y se oye mucho, hay muchos fondos europeos. Capturarlos, gestionarlos no es tan sencillo. Estamos hablando ha hablado de la Cátedra Artemisa, son fondos que ha capturado, ¿no?, Vanessa para traer a Cataluña, fondos del plan de resiliencia. Se han capturado unas 5 cátedras más y esperamos que van a venir más fondos. Nosotros en la agencia también participamos directamente en 2 cátedras más, una especialmente infraestructuras críticas. Sí que se están atacando nuestras infraestructuras críticas y uno de los focos que hemos es esta cátedra con la Universidad de Girona en la protección de las infraestructuras críticas asociadas al ciclo del agua, a la potabilización, como infraestructura crítica principal. Se han atacado ya en Inglaterra, en Irlanda, y creemos en nuestra capacidad de crear este conocimiento y estas capacidades. Fondos. La agencia, pues, como entidad pública que hace innovación, que tiene esa necesidad cada vez más creciente de invertir, pues evidentemente con fondos presupuestarios no se llega, ¿no? Entonces, estamos aquí también, está mi compañera Gisela, ¿no?, que es la responsable de los fondos asociados del plan de resiliencia que ejecutamos en la atención primaria. Ejecutamos también con otro tipo de fondos para todo lo que es a nivel de salud especializada, y hasta el punto de que, bueno, hace 2 semanas o 3 semanas pues se ha creado el área nueva en la que soy directora de todos los fondos. Nuestra ambición, más de un cuarto de nuestro presupuesto, digamos, en nuestra inversión, sea de fondos gubernamentales, fondos, digamos, europeos, ¿no? Es necesario. Las empresas pequeñas no son conscientes, no saben capturar esos fondos. Hay muchísimos fondos, no son fáciles y no son conscientes. Tenemos que estar ahí. Vienen las nuevas normativas, hablábamos de solidaridad, hablamos de la NIS, ¿no? Que hablaba que es cuando ahora cambian todo lo que son a nivel que empresas son críticas esenciales. Se viene el COVID, que logística y transporte era esencial, y a ver que crear esas capacidades de cumplimiento normativo. Hay mucho fondo de cumplimiento normativo para pymes, pero la mayoría de las empresas no saben. Estamos aquí, cualquier duda que tengáis, cualquier necesidad de solvencia, incluso, pues Vanessa lo sabe, estamos siempre para apoyar esta captura de fondos, pero es uno de los grandes retos. La ciberseguridad es una inversión, la innovación es una inversión, y una inversión realmente importante, no es trivial. Entonces hay que aprender, pues, exactamente, conseguir esta financiación de proyectos sostenibles. No sé si algú del públic tingui alguna qüestió, alguna pregunta. Mira, sí, tira una mà. Aquí tenim un micro a compartir. La propo? El escenario es un poco asustador. Yo soy ya nerviosa. El escenario es bastante, digamos... ¿Nos escoltes? Potser no està encès? Ara sí. El escenario es bastante asustador en general. La pregunta es, la policía, los entes de seguridad, ¿qué logros tienen o qué porcentaje en ese crimen de ciberataques tienen de éxito? Y si hay algún control, y si hay algún tipo de control en los presupuestos que se dan para eso. Una cosa, abans de respondre, que anem molt fora de temps, que ja he vist ja gent de tu mira el rellotge, llavors responem ràpid, podem passar una pregunta més. Vale. Yo respondo por alusiones, ¿no? Para explicaros, ¿no? Pues es conscientes, la agencia es responsable de la ciberseguridad, y a partir de que se comete un delito y se denuncia, eso pasa a ser cibercrimen y son responsables los Mossos d'Esquadra, ¿vale? Trabajamos coordinados, trabajamos de la mano, pero ser conscientes de que a fecha de hoy, y sin el número de denuncias real, es decir, que estamos hablando de las personas que se atreven a denunciar y hay mucha vergüenza o hay mucho desconocimiento de no denunciar, más del 20% del delito en Cataluña es fraude online. Entonces, cada vez hay más profesionales, estamos más profesionalizados, vamos a la mano de los Mossos, trabajamos conjuntamente todos los días y se crean muchas capacidades. Hay grandes profesionales
En serio, yo no Sí, creo pero un la mensaje pregunta que no está es positivo. de lo que se denuncia, que ya sabemos que hay muchos que no se denuncian, o sea, ¿cuál es la cifra de éxito en la denuncia y en captar a esas personas, a esos criminales que están haciendo los ciberataques? No te sabría decir una cifra, pero pensar que es complicado. Estamos hablando de delitos transnacionales con normativas que no están al día. Estamos hablando, si a fecha de hoy un delincuente en el metro de Barcelona que te roba la cartera es difícil, no hay normativas que están al día, pues estamos hablando de normativas tecnológicas que aún se están trabajando. Yo creo que hay más éxito del que vemos, ¿no? No te podría dar una cifra, no tengo una cifra, ¿no?